Estem acostumats a treballar sempre amb la mateixa gent, no? Llavors sabem que treballar amb gent amb perfils diferents et pot aportar, obre fronteres, t'enriqueix. I per això vam demanar amb PANS col·laboració. Un dia al cine i un altre dia a ballar. L'objectiu d'aquí és una formació perquè els jefes siguin conscients de que hi ha gent diferent a les àrees de treball i que sàpiguen i que vegin que la diferència ajuda a créixer, que fa que les persones i que els projectes siguin molt millors, perquè estem avesats a fer sempre el mateix amb la gent que som més o menys iguals. Llavors aportar una mica d'alguna cosa diferent sempre ajuda i és part d'aquesta formació. Quines tècniques utilitzem com a managers per fer que els altres que són diferents a nosaltres ens aportin i nosaltres els entenguem i traguem el millor de cadascú. Hem triat en PANS perquè és el gran col·laborador que tenim a Gates i ens agrada molt treballar amb ells, sempre estan molt oberts, sempre ens ajuden i bueno, com que ara també han canviat les instal·lacions, doncs ha sigut una bona oportunitat de venir i veure-les i llavors treballar amb la gent que cada dia tenim contacte.